Jo soc Laila Jornet i les dues som companyes de la Groc, una petita consultora en temes de gènere i diversitat que fa 5 anys que existim. I primer de tot ens agradaria una mica presentar-nos, no? A part dels nostres noms, nosaltres som dues professionals que tenim ja una llarga experiència tant a nivell acadèmic com professional amb polítiques d'igualtat. I al final amb la Groc ja portem tots aquests anys aquesta trajectòria acompanyant a les entitats, organitzacions, institucions amb aquest procés de transformació en temes de gènere i també de diversitat del seu espai, per transformar aquesta cultura organitzativa, la forma com ens relacionem, aquests rols de poder que poden haver-hi i per crear aquests entorns que siguin segurs per poder treballar millor i poder també conviure millor. Amb el bestiari elaborarem el primer pla transversal de gènere de l'agrupació del bestiari, precisament. Llavors, què és un pla transversal de gènere? Perquè té un nom així com molt tècnic. Què implica? Un pla transversal de gènere és una guia que vol anar més enllà del que és habitualment un pla d'igualtat. Llavors, amb un pla transversal de gènere no únicament anem a assegurar mesures en l'àmbit laboral, sinó que precisament entenent que el bestiari és una agrupació que integra i federa moltes entitats de la cultura popular, doncs volem transformar justament, com deia l'Èlia, la cultura popular, el nivell de participació, volem assegurar que són espais lliures i segurs per a totes les persones. Llavors, aquest pla guia diferents accions entre 3 i 4 anys que es desenvoluparan des de l'agrupació i que afectaran de forma directa o indirecta les diferents entitats. Llavors, això és molt important que es realitzi perquè les entitats de cultura popular són entitats que al final vertebren el teixit associatiu de la nostra societat. No importa si és una entitat més gran o més petita, totes juguen un paper clau en transformar o acceptar discursos que promoguin la igualtat de gènere i la diversitat. Llavors, el Pla Transversal de Gènere el que vol aconseguir és precisament això, transformar a poc la societat. És molt necessari que el bestiari faci un pla transversal de gènere, primer de tot perquè ara mateix no hi ha dades de quina és la realitat de les entitats que estan federades al bestiari. Sí que hi ha algunes dades, per exemple, en un protocol que s'ha fet recentment des de la Generalitat de Catalunya, molt interessant, de la cultura popular en general, però la dada en concreta no la tenim. I per això és molt important saber com estem, quines mancances hi ha, quines necessitats tenim, per poder després fer aquestes accions que vagin encaminades justament a promoure una igualtat de gènere i una diversitat. Aquest serà el primer pla transversal de gènere, no només de la cultura popular, sinó també de l'associacionisme en general, perquè, de fet, els plans transversals de gènere, o PTG per abreviar, són molt innovadors encara a dia d'avui. L'Arxiu de Barcelona, nosaltres, de fet, els vam ajudar a fer aquest primer pla transversal en aquest àmbit concret de l'administració pública, però, com dic, són molt innovadors i, per tant, és una eina molt poderosa realment per modificar aquests patrons més estructurals que encara promouen de forma directa o indirecta les igualtats de gènere. Com la nostra idea al final és incentivar aquesta participació i que al final qui forma part de les entitats, tant homes com dones, són qui coneixen la realitat de les seves entitats. I la idea dels focus group és això, és posar sobre la taula, a través d'unes activitats dinamitzades que serem nosaltres dues, diferents preguntes per poder detectar aquells àmbits de millora, però també aquelles coses que s'han de reforçar, perquè hi ha moltes coses que segurament s'estan fent bé. I sobre temes, per exemple, grups de treball de conciliació, de tema de violències masclistes, de tema com ens estem repartint les tasques, com ens estem relacionant, quins són els rols de poder, com poder canviar aquesta cultura organitzativa o també què estem fent bé d'aquesta cultura organitzativa que hem de seguir millorant. És una mica la idea de poder treballar aquests focus group en aquesta línia i sobretot per reforçar aquesta participació que al final, sense les opinions de les persones, això no funcionaria. O sigui, moltes vegades, sense voler-ho, hi ha moltes dinàmiques que passen molt desapercebudes. Nosaltres hem treballat en formacions, en cultura popular, hem anat fent diferents formacions en aquest aspecte i ens venien entitats molt joves, amb noies molt joves i també nois molt joves que es volien formar en aquest aspecte i al final, com aquestes sessions, sí que deien, ostres, hi ha moltes formes que de forma inherent, sobretot en aquest tema de repartiment de tasques o quina és l'assignació de valors que nosaltres fem en aquestes tasques, en plan, qui és el que acaba moderant, depèn de quina situació, si s'han de fer uns mitjans o parlar davant de mitjans, qui ho fa, qui s'encarrega de preparar les aigües o la sala o qui fa aquesta neteja o qui pensa en la neteja, perquè no és fer-la, perquè poder la fa tothom. Aquest repartiment de tasques, moltes vegades sense voler-ho, en els nostres grups d'amics, per molt horitzontals que siguin, és que és el que passa, o sigui, sense voler, existeixen els estereotips, rols de gènere i com ens distribuïm les tasques i el repartiment d'aquestes. Quins són els comentaris que estan acceptats, quines bromes estan acceptades, què podem dir, què no podem dir, la forma en què es diuen, què es riu, qui se'n riu de què, com no es fa. Totes aquestes informacions també ens donen molta informació d'aquesta cultura organitzativa
que a vegades pot ser amb aquests micromasclismes molt com violent per depèn de quines persones. Vull dir. Un punt justament en aquest sentit molt important és que quan parlem de micromasclismes o quan parlem també de diferents formes de violència masclista com a tal, l'objectiu del PTG no és anar assenyalant, no és anar a perseguir ningú, llavors ens interessa moltíssim que també els homes se sentin interpel·lats en participar perquè és molt important que puguin dir la seva i que diguin, de fet, la seva. Hem d'acabar de dissenyar encara quina estructura concreta volem que tinguin els grups, si seran mixtes o no mixtes, perquè això necessitem molt la col·laboració del bestiari per acabar-ho de fer, però sí que volem sobretot això, que els homes també participin i que al final el PTG sigui una eina per tothom i que això ens serveixi justament amb el que parlàvem abans d'aquests canvis generacionals, aquestes dones joves, homes joves, però també dones i homes grans que també participin en aquest canvi per assegurar realment que les entitats de cultura popular que estan agrupades en el bestiari siguin horitzontals i que puguem fomentar realment uns espais molt més segurs en molts sentits, però també on la participació sigui igualitària. Sí, i diversos. Correcte. Les accions poden ser molt diverses. Podem anar des d'espais oberts de participació fins a formacions concretes que poden anar a demanda també del que les diferents entitats demanin o altres elements molt més complexos, però tot això dependrà de la diagnosi. Llavors, per això és tan important la participació durant la diagnosi i que les entitats realment vinguin i en aquests grups de treball justament que deia l'Èlia i també en l'enquesta ens diguin la seva i ens diguin què demanen i què necessiten sobretot. Perquè al final, sobretot, també el PTG és una eina que la fem a mida del que el bestiari necessita. Sabem que realment el pla genera certes inquietuds, sobretot també si posarà més feina, sobre quins canvis en generarà. I sabem que al vostre dia a dia, al final, estar en unes entitats us treu molt de temps, i sabem que tot això també us porta una càrrega. I és una mica per traslladar-vos que heu d'estar tranquils i tranquil·les, que al final això no us portarà més feina, sinó que és aquest canvi organitzatiu i que sobretot des del bestiari s'us donarà tot el suport per qualsevol dubte que tingueu, perquè desplegueu tot el que necessiteu. Ells estaran allà per ajudar-vos en tot el que sigui necessari i al final és això, serà una guia que us ajudarà moltíssim sense sobrecarregar-vos en el que esteu fent i en el futur el que haureu de fer. Un punt-lila és l'estructura base en molts sentits. Li podem dir punt lila, li podem dir comissió feminista, comissió d'igualtat, vull dir, pot tenir el nom que sigui, però al final aquest és un organisme que el que fa és concentrar no només el desplegament, en molts casos, d'accions concretes, però sobretot és el punt que recull diferents situacions que hi poden haver de violència. Llavors, saber que tu tens algú a qui et pots adreçar, que li pots explicar de forma anònima o no anònima, això depèn de cada entitat com ho vol organitzar, però que pots explicar que t'ha succeït una cosa, que potser no creus que és molt greu, però que creus que és important que algú ho sàpiga. I llavors, quan parles amb algú, te n'adones que realment sí que és greu o que no ets la primera persona que li passa, això et dona una sensació de seguretat i de confiança en l'entitat molt forta. Sí. Però clar, és molt important que el punt lila o la comissió feminista o d'igualtat tingui el suport de la junta concreta, sobretot de la seva entitat, i també, evidentment, si una comissió sap que l'agrupació està fent tot un pla transversal, home, això també et dona molta confiança. Llavors, jo et diria que és central i sobretot en la meva experiència ha sigut molt, molt, molt important que existeixi no només la comissió, sinó que tinguis el suport també de la Junta per poder aplicar després, si calen, perquè moltes vegades no calen, mesures cautelars o de prevenció. Sí, o sigui, el PTG i el punt lila són com elements totalment separats. El PTG pot ser que una de les accions que acabem dient és que ha de generar una comissió d'igualtat o ha de generar un punt lila concret que podrà tenir una forma o una altra. El fet que s'aprovi el PTG no necessàriament implicarà que hi hagi una comissió feminista. És possible que sigui una acció, però dependrà de les vostres necessitats i sobretot de les possibilitats. En cas de que hi hagi o que s'aprovi que hi ha d'haver una comissió, sí que és necessari que hi hagi un protocol, perquè llavors el protocol et serveix per guiar punt per punt què és el que has de fer en cas de tu rebre una comunicació o una queixa. Un dels punts també que pot tenir el PTG és el desenvolupament del protocol. Llavors, depèn o no. Potser el PTG es decideix que no ho necessiteu. En cas de que sí que es necessiti, aquesta pot ser una de les accions que nosaltres us acompanyem, o pot ser que sigui una altra, perquè un tema també jo crec molt important que fem des d'aquí, des de l'AGROC, és que no us entreguem un PTG i us diem, vinga, ara és feina vostra i aquí ho teniu i nosaltres marxem, sinó que en tot aquest projecte us acompanyarem en realitzar dues accions. Llavors, un cop tingueu el pla aprovat, serà qüestió de que conjuntament decidim
quina acció creieu que és més prioritària. Evidentment, generalment l'elaboració d'un protocol sol ser prioritari, però bueno, també dependrà de quines altres tingueu. Que a vegades sí que són temes que remouen, que són temes que incomoden, però que a vegades la incomoditat no és dolenta, no? Que ens fan pensar moltes vegades de... no? Alguna cosa que ens remou, alguna cosa que ens incomoda, ens fa veure, no? Que hi ha poder alguna cosa també tenim ganes de canviar i al final no sempre són coses negatives, el fet de replantejar-nos com estem vivint, com ens estem relacionant. I això també és xulo, el poder tenir i parar un moment, no? Tenim un espai per poder parlar sobre certs temes que a vegades no tenim el temps per fer-ho amb els nostres companys i companyes, no? De les entitats, que a vegades també són coses que tens ganes de dir. I aquests plans, no? Aquestes diagnosis, ajuden molt també a, ostres, parlar moltes coses, treure temes, veure que també hi ha altres companys i companyes estan iguals que tu i que no estàs sola amb alguns temes i dius, ostres, això també és xulo poder compartir aquests espais, no? Que també crear com aquests ambients sempre ajuda a posar una llavor per després poder crear procediments molt més xulos. Vull dir que això també ajuda a que més endavant es puguin fer moltes més coses i també més animant, que tothom participi, que se senti part. Perquè hi ha moltes situacions que passen i que queden amagades, primer perquè les persones no s'atreveixen a parlar. No s'atreveixen a parlar perquè no saben a qui parlar, però perquè tampoc tenen clar el procediment i és com jo no m'atreviré a parlar amb l'Èlia si no sé què pot passar després. Parlar amb l'Èlia implica que jo denunciï, he d'anar a la policia i moltes vegades no. És imprescindible que hi hagi un protocol. I que també moltes vegades també, que també ho parlem a vegades també en formacions, no? Que al final com la persona que agredeix no és una persona en plan desconeguda, que és un terrorífic, no? És que pot ser el teu company, pot ser el teu amic, i són persones de confiança moltes vegades, i que per tant, aquests elements, tu necessites que hi hagi un protocol, hi hagi un circuit, hi hagi un reglament al darrere, que tu també et validi, perquè al final obrir un procediment en aquest sentit no és fàcil i tu t'has de sentir acompanyada i que també hi haurà un procés que serà confidencial, que tu et sentiràs que tot això es tractarà des de l'anonimat i també amb unes garanties, no? Perquè al final això també genera que tothom se senti molt més còmode i que saps que aquest espai és un espai segur per tothom. Al final és per tothom, que és on per on anem, no? En aquest sentit. Vull dir que els protocols són imprescindibles que funcionin, que existeixin i també, també sempre diem, no? El millor protocol és aquell que mai s'ha d'aplicar perquè ja s'ha fet aquesta eina de prevenció, ja és aquesta figura, ja és aquest document que no només és tenir el protocol, sinó també treballar al voltant de totes altres accions, no? Que ajudin a prevenir l'existència d'aquestes violències, no? Dintre de les entitats.